Ja fa 2 anys d'aquesta foto, però continuem com sempre i junts. Un cap de setmana perfecte. En 2 anys hem canviat molt. Bé, alguns més que d'altres. Mira, en Joan, l'estirada que ha fet. Fa 2 dies era un marrec i ara ja està a punt d'acabar la universitat. Al final has aconseguit el que volies, marxar d'Erasmus. La teva mare no ho veia del tot clar, però tu, que t'assembles a la teva àvia, no pots estar-te quiet. El talent a la teva edat és el teu valor més preuat i per això has fet bé demanant ajuda a Caixa d'Enginyers per marxar, adreçant-te a aquells que saben com ajudar-te a aconseguir la teva meta. Aquesta és la imatge que més m'agrada de la meva família. Junts som una pinya, amb la confiança d'haver fet les coses bé i la tranquil·litat de saber que ara ells segueixen el seu camí. Caixa d'Enginyers. Som present. Som futur.